Per accedir a l'àrea d'emergència hauràs de fer servir aquesta targeta que prèviament hauràs recollit al teu ajuntament. Aquesta targeta és única i intransferible, és a dir, que està associada a la vivenda que farà ús d'ella. Cada vivenda podrà accedir a l'àrea d'emergència una vegada a la setmana, perquè, com el seu nom indica, les àrees d'emergència només es poden fer servir en casos excepcionals. Ens n'anem de vacances, incompatibilitat horària. Recordem a la població que han de fer ús del servei de recollida porta a porta. Per accedir a l'àrea, només hem d'apropar aquesta targeta al lector que es troba just al costat de la porta d'accés i en apropar-lo es ficarà en verd una llumeneta i emetrà un senyal sonor. Vos ho ensenye. Ara ja podem entrar a l'àrea. Per eixir de l'àrea només has d'espentar aquesta barra de la porta. Per a que la porta es tanque només has d'acompanyar-la un poc. Es tancarà soles i abans d'anar-te'n comprova que efectivament s'han tancat i ara ja ens podem anar.